Bé, hi havia una resolució que feia referència a que serien retribucions de caràcter variable, és a dir, aquelles retribucions com gratificacions i productivitat que s'assignaven a personal funcionari de l'Ajuntament. Sempre hem destacat el fet que fonamentalment és que són receptors, en el cas de l'Ajuntament, solen ser la brigada d'obres i la policia local. La qual cosa ve a demostrar, perquè ja no és una qüestió puntual, és una qüestió que ja ve de molt de temps, que probablement falta personal. Si s'han de fer hores extres, encara que com a tal no existeixen, sinó s'anomenen gratificacions, si s'han d'assistir per tant hores extres, és perquè realment cal personal per poder fer-les. De manera que nosaltres instàvem a l'equip de govern que al llarg de la legislatura vagi atraent totes les places que calguen per tal de donar un servei en condicions. Pensem que és totalment injustificat el fet que hi hagi funcionari que tingui una paga que sobrepasse àmpliament el que seria allò que s'espera de la funció que fa. En qualsevol cas, el treballador que treballa ha de cobrar-ho, és invariable. Sí que van cridar l'atenció i a més van protestar enèrgicament i pensem que és una qüestió que s'ajusta poc a la legalitat el tema del que va ser el nomenament com a intendent principal, vaig dir exactament, l'intendent principal sí, al que seria l'intendent anterior de l'intendent que hi havia, perquè la normativa marc que fa referència a la policia estableix una sèrie de paràmetres a través dels quals se van fent els nomenaments. Dic exactament que en el cas del nostre municipi, que estaria enquadrat entre els 20.000 i 50.000 habitants, per cada 6 agents cal un oficial. Entre 1 i 3 oficials, un inspector. Entre 1 i 3 inspectors, un intendent. I entre 1 i 2 intendents, un intendent principal. En el nostre cas és l'últim, és a dir, nosaltres teníem un intendent, probablement no caldria haver-lo promocionat a intendent principal. Però independentment d'això, el fet és que aquesta promoció es feu a través d'una millora d'ocupació. I les millores d'ocupació no són la forma establerta per la normativa per tal de proveir aquestes places. És a dir, en aquest cas s'havia d'haver fet un concurs d'oposició o qualsevol altra fórmula, però no la de millora d'ocupació. Pensem, per tant, que aquest increment també salarial que du implícit la promoció interna fa que considerem que siga totalment revisable i així ho vam manifestar a l'equip de govern.